Ens trobam al Castell de Bellver a la presentació de la Fundació Palma Futsal, que té com a objectiu impulsar l'esport balear. Al día de hoy entendíamos que teníamos que dar un paso hacia adelante, tenemos muchos proyectos importantes, interesantes para la promoción del deporte, del fútbol sala y de otros deportes, de los deportistas mallorquines y de gente que también puede ser que necesite de ayuda como la Fundación del Palma para poder practicar deporte, y vamos a trabajar duro desde la Fundación para crear ilusión, para crear magia y pasión por el deporte. Era una il·lusió que teníem fa temps de crear paral·lel i paral·lel del club, però formada per la pròpia gent del club, sobretot de les àrees professionalitzades, crear aquesta fundació, perquè creiem que podem ajudar molt tant a l'esport en general, l'esport balear, com després també l'esport inclusiu, l'igualtat, etc. Que un club com el Palma Futsal faci aquesta passa tan important, que ara té un departament d'acció social, s'estructuri en una fundació sense ànim de lucre, que té objectius tan importants com la política esportiva d'inclusió, sobretot en persones amb discapacitats, igualtat de gènere, la docència en l'esport, la investigació en l'esport. Jo crec que és un missatge importantíssim i, per tant, nosaltres hem volgut donar suport en aquesta passa tan important que ha fet el club.